El passat 19 de novembre es va aprovar al Congrés dels Diputats la nova llei d'educació LOMLOE, tot i que encara està pendent de ratificació per part del Senat i, per tant, pendent de publicar el BOE. Aquí et deixem amb els trets més característics d'aquesta nova llei. Què valoram positivament? Aposta per la coeducació, per l'educació en igualtat, pel respecte a la diversitat i per l'educació afectivo-sexual. Redueix a dues les repeticions, una primària i una altra secundària. Lluita contra la segregació escolar i no concerta els centres que separen per sexes. No permet la cessió de sòl públic per a la construcció de centres privats. Augmenta l'autonomia dels centres. Incrementa l'oferta als centres públics. Permet que les llengües pròpies distintes del castellà siguin vehiculars en els seus territoris, en el nostre cas amb el decret de mínims. Potencia la xarxa pública 0-3 anys. Què hi trobam a faltar? Aprofundir en la democràcia dels centres, l'elecció de les direccions depèn en gran part de l'administració. Fer passes més fermes en la laïcitat. La religió continua sent una matèria d'oferta obligatòria, tot i que no s'avaluarà. Compromís en la millora de les condicions laborals de totes les persones treballadores del sector educatiu. Assegurar el finançament del sistema públic educatiu amb un augment del pressupost que ens equipari en la inversió dels països europeus. La presència de l'assignatura d'ètica en el darrer curs de secundària. Un nou model d'ingrés a la funció docent, l'actual, està obsolet i no garanteix la consolidació del col·lectiu docent interí. No dona solucions per a la integració de tot el professorat tècnic de formació professional en el cos de professors de secundària. La reducció de ràtios no es modifica, és una mesura imprescindible per a una educació inclusiva. Desmentim falsedats. En cap cas desapareixerà l'escola concertada. Simplement s'eliminen les quotes per tal de que les famílies sense recursos no tinguin impediments per accedir-hi en cas de que vulguin que els seus fills vagin a l'escola concertada. No es tanquen els centres d'educació especial. El que es pretén és que amb un termini de 10 anys els alumnes amb necessitats educatives puguin ser atesos en els centres ordinaris amb els mitjans necessaris, tant educatius com d'equipaments, per una educació inclusiva de debò. La religió simplement deixa de ser avaluable, no comptarà per a la mitjana de l'expedient acadèmic, segueix vigent el concordat del 1979, no hi ha cap avanç per un model d'escola laica. Pel que fa al tractament del català com a llengua vehicular, simplement es torna a aplicar el model que ja estava establert amb la LOE i que queda en mans de cada comunitat. Des de l'Estella Intersindical esperam que aquesta informació t'hagi estat útil. No dubtis en contactar amb nosaltres a través de tots els nostres mitjans.